Bona nit. El campus de la UPC a Terrassa és una referència en innovació. El 2013 va facturar 7,3 milions d'euros en activitats de recerca. Unes dades que ha donat a conèixer avui mateix el rector en la seva visita a la nostra ciutat. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Alumnes del curs d'auxiliar de fusteria de l'Escola Municipal d'Arts han fet 20 venjadores per ocells i 20 caixes niu. Aquests nius serviran perquè les escoles del programa Anella Verda puguin estudiar el comportament de les aus. El Terrassa visita diumenge el Palamós, amb qui està empatat a la classificació a 2 punts dels llocs de play-off. A falta de 10 jornades, una victòria significaria un gran pas de cara a les opcions d'ascens. Ja ha començat el Festival de Jazz amb un concert del saxofonista Víctor de Diego Trio a la Nova Jazz Cava. Fins a finals del mes, per Terrassa passaran 250 artistes pels escenaris habituals. El rector de la Universitat Politècnica de Catalunya ha visitat avui Terrassa. Enric Fossas ha fet un recorregut pel campus de la nostra ciutat. Unes instal·lacions que ha situat com a punt de referència pel que fa als àmbits de la recerca i també de la innovació. La Universitat Politècnica de Catalunya al campus de Terrassa ha facturat 7,3 milions d'euros per activitats de recerca i desenvolupament i transferència de tecnologia durant l'any 2013. Del total, 2,3 milions d'euros provenen de projectes d'innovació tecnològica transferits a empreses i 5 milions d'euros de projectes europeus i nacionals. Els grups de recerca del campus han dut a terme 258 projectes d'R+D, 165 dels quals s'han desenvolupat amb empreses. Això significa que un 64% de l'activitat va parar directament a la indústria i, per tant, situa el campus agarenc de la Politècnica com a referent en l'àrea del Vallès. Els 7,3 milions d'euros assolits el 2013 situen els ingressos del campus en els nivells de 2009 i 2010. En la mesura en què l'entorn industrial o de serveis redueix la seva despesa, redueix la seva inversió en productes, doncs nosaltres rebem aquesta reducció, i això fa que el nostre pressupost doncs es vegi afectat per aquests temes. No només per les reduccions que venen del Ministeri, sinó també i sobretot per les reduccions que venen de l'entorn més immediat. D'altra banda, el rector de la UPC ha manifestat la seva voluntat que hi hagi una única escola d'enginyeria a Terrassa. Per aquest motiu, ha encarregat als directors de les dues escoles existents pensant la fórmula a seguir per aquesta fusió. A mi em sembla que el que hauria d'haver-hi, que pel bé de la universitat i pel bé de la visibilitat de la Universitat de Terrassa, el que hauria d'haver-hi és un responsable únic de tota la part de la Politècnica que està a Terrassa, i que si això es pogués fer en el context d'una gran escola, doncs em sembla que estaria molt més bé que no pas fent-ho amb escoles separades. Finalment, Fossas ha valorat positivament el potencial i la sostenibilitat del campus de la UPC a Terrassa. Doncs més tard, l'alcalde de Terrassa ha rebut el rector de la Universitat Politècnica a l'Ajuntament. Jordi Ballart ha estat acompanyat a la trobada del regidor de Societat del Coneixement, Juan Antonio Gallardo. A la visita, el rector, Enric Fossas, ha signat el llibre d'honor del consistori. Posteriorment, l'alcalde i el regidor han acompanyat el rector i també la delegada Diana Cayuela en un recorregut per diferents activitats de recerca del campus de la Politècnica a Terrassa. Més coses. Els alumnes de l'Escola Municipal d'Arts han fabricat menjadors i caixes niu pels ocells. Avui han fet entrega d'aquests treballs. Ara les escoles les faran servir per estudiar el comportament de les aus a l'Anella Verda de Terrassa. Aquestes 20 menjadores per ocells i 20 caixes de niu les han fet una dotzena d'alumnes del curs d'auxiliar de fusteria i instal·lació de mobles de l'Escola Municipal d'Art. Les han fabricat fruit d'un conveni entre la Regidoria de Medi Ambient i Sostenibilitat i el Programa de Transició de Treball. Serviran perquè les escoles que formen part del programa Anella Verda d'Apadrinament d'Espais Naturals puguin estudiar el comportament dels ocells, també per incrementar els refugis verds en la trama urbana. El que volem és que alguns patis d'escoles, algunes places, alguns parcs, alguns horts urbans esdevinguin refugis pels ocells, llavors posar a instal·lar aquestes menjadores i aquests caixes niu perquè es puguin reproduir i contribuir així a incrementar la biodiversitat dintre de Terrassa.
És la primera vegada que l'Ajuntament i el PTT signen un conveni amb aquestes finalitats mediambientals. La intenció és repetir la col·laboració l'any vinent. Amb els plans de transició al treball, es vol donar sortida professional i formació al col·lectiu de joves que no han superat l'ensenyament obligatori. Vale, nois. I nou lliurament de productes al rebost de Terrassa. El comitè d'empresa de Mina Pública d'Aigües ha entregat 200 quilos d'articles d'higiene personal. El seu president, Francisco García Garrido, i també el secretari general, Avelí Martorell, han fet avui l'entrega. El president de Creu Roja a Terrassa, Maria Gallego, ha rebut els productes, uns articles recollits pels treballadors de la companyia a través del segon acte solidari, impulsat pel Comitè Ètic i pel Comitè d'Empresa de la companyia terrassenca. El Partit Popular s'ha sumat als actes del Dia Internacional de la Dona, del 8 de març. A Terrassa han organitzat un cafè tertúlia sobre el paper de la dona en la política. La convidada ha estat la regidora de l'Ajuntament de Barcelona, Belén Pajares. La Masia Freixa ha acollit un cafè tertúlia organitzat pel PP en el que s'ha analitzat la influència i el paper de la dona en la política. És un acte emmarcat en la commemoració del 8 de març. La convidada ha estat la regidora de l'Ajuntament de Barcelona, Belén Pajares, que ha estat acompanyada pel portaveu popular, el consistori terrassenc Gabriel Turmo. Pajares ha dit que un cop aconseguida la igualtat jurídica entre homes i dones, ara cal arribar a la igualtat real. Per fer-ho és necessari, ha dit la dirigent popular, aconseguir un canvi cultural i de mentalitat, la conciliació laboral i familiar i fomentar-ho des de l'educació. Pajares ha recordat que al PP no s'imposen quotes de presència femenina a les seves files. Partim de la base que creiem que el que hem de posar en marxa és la igualtat d'oportunitats per a tothom, perquè tothom parteixi amb la mateixa igualtat d'oportunitats i arribi allà on vol arribar, però moltíssimes coses no es poden legislar i, per tant, el que hem de fer són polítiques que ajudin a la conciliació de la vida laboral i familiar i que ajudin a les empreses perquè vegin atractiva la contractació de dones. Però com a dones nosaltres pensem que això no té que venir ni per mitjançant de legislatures ni mitjançant percentatges que facin que estiguem en unes llistes o en llocs de responsabilitat pel fet de ser dones i no pel fet de ser persones amb virtuts i defectes com tothom. La regidora del PP a Barcelona també ha remarcat que la igualtat d'oportunitats entre gèneres s'ha de complementar amb la igualtat d'oportunitats socials i econòmiques entre totes les persones. I els parlem ara d'una iniciativa impulsada per un grup d'alumnes de 6è de l'escola El Cingle. Els estudiants demanen que l'edat legal per poder votar siguin els 16 anys i per això han iniciat una campanya per tal de recollir suports entorn d'aquesta iniciativa. Nosaltres també som importants. Som capaços de treballar i, per tant, també de votar. Escolteu-nos, ho podem aconseguir. Som adolescents amb iniciativa. Procede d'ESO, escola, Cingle. Aquests alumnes de tercer d'ensenyament secundari estan ultimant els preparatius per a la realització d'un vídeo promocional que demana la rebaixa de l'edat legal de poder votar als 16 anys. Aquesta petició arriba després d'un procés de debat i participació que arrenca en una classe d'educació per a la ciutadania en el centre d'ensenyament El Cingle. Una trentena d'alumnes d'entre 14 i 15 anys han fet una campanya informativa i han recollit més de 200 signatures de persones externes al centre, reclamant el dret a votar als 16 anys. En dos mesos, aquests suports els presentaran als partits polítics i a les institucions. Una iniciativa que ha superat l'àmbit escolar i que enceta una reflexió i un debat a la societat sobre la forma de participar dels ciutadans en la presa de decisions col·lectives. Penso que igual que han après o han pres consciència d'aquest concepte de ciutadania, també han après quina és la resposta ciutadana davant d'una iniciativa com aquesta, sí, davant d'un intent de canvi d'una situació determinada. Quan s'escolleix un partit polític o si es fes algun referèndum sobre alguna cosa, la decisió que sortirà també ens afectarà a nosaltres i nosaltres ja serem conscients d'aquesta decisió, però no podrem decidir el que volem. Em sembla molt bé l'opinió dels meus companys, però jo crec que un noi amb 16 anys no està preparat per votar psicològicament i tampoc veu els problemes que té la gent adulta. I l'únic que crec que té una mica d'idea de política és per al procés sobirà. Jo crec que si molta gent deixa també els estudis i comença a treballar, i llavors també poden decidir en quines situacions volen treballar i què és el millor per a ells mateixos.
El Cingle és un centre d'ensenyament concertat amb uns 450 alumnes que cursen secundària, batxillerat i cicles formatius de grau. Canviem ara de tema, i és que Terrassa acollirà l'edició de primavera de la Fira Màgica. El recinte firal reunirà més de 40 expositors relacionats amb les ciències alternatives. El certamen es celebrarà entre el 21 i el 23 de març. El recinte firal de Terrassa acollirà del 21 al 23 de març l'edició de primavera de la Fira Màgica. Amb més de 40 expositors, el certamen serveix perquè el visitant pugui descobrir tot l'univers relacionat amb les ciències alternatives. La Fira Màgica, igual que ja va fer a Sabadell l'octubre passat, presentarà novetats en teràpies alternatives, medicina natural, ioga, reiki, coaching, biodança, mentalisme, astrologia i feng shui. A més, el públic podrà descobrir novetats literàries, música, minerals o productes artesanals vinculats a aquestes temàtiques. En paral·lel, es proposaran un gran volum d'activitats gratuïtes pels visitants, com concerts, cinema alternatiu i cultura espiritual, entre d'altres aspectes. Els organitzadors deixen clar que no es tracta d'una fira esotèrica. La intenció que tenim amb aquesta fira és que la gent pugui conèixer tot aquest medi, on, sobretot, el que volem donar a conèixer és el creixement personal, amb terapeutes, i bueno, sabem que hi ha molt poca informació en aquest sector i és una possibilitat, és un tema cultural on creiem que hi ha molt interès però que no hi ha el coneixement adequat. De les propostes de la Fira Màgica destaquen l'actuació del grup Firewalking i del conjunt de música i meditació Ananda Sananda. El preu de l'entrada a la Fira Màgica serà de 5 euros per persona i dia. Els menors de 12 anys podran entrar gratuïtament. I d'altra banda, aquesta mateixa tarda s'han entregat els premis de la Gincana del Consum. Un recorregut que s'ha fet aquest matí pels diferents comerços del centre de la ciutat. Hi han participat alumnes de 6è de primària de diferents escoles, el Francesc Aldea, el Font de l'Alba i també de les Arenes. La prova té com a objectiu principal sensibilitzar els joves sobre un consum responsable. L'entrega de premis s'ha fet a la plaça Vella i ha anat a càrrec del regidor de Consum a l'Ajuntament de Terrassa, José Manuel Jiménez Cárdenas. Què, l'heu currat molt? Sí. I avui obrim els esports parlant del Terrassa. I és que el conjunt agarenc jugarà diumenge al camp del Palamós. Un partit vital pel futur dels dos equips que a hores d'ara estan empatats a punts a la classificació. Autèntic examen pel Terrassa Futbol Club. Diumenge els de Miqui Carrillo visiten el Palamós, equip que està empatat a la classificació amb els agarencs amb 49 punts a dos dels llocs de play-off. És, doncs, tirant de tòpic, un partit on hi ha més que 3 punts en joc. I és que amb 10 jornades per disputar, qui perdi podria donar un pas enrere molt important de cara a les opcions d'ascens. El Terrassa, però, està amb confiança després d'encadenar 3 victòries consecutives. Sí, un partit molt important a Palamós, no? És un equip que estem empatat a punts, que bueno, és un partit dels punts, dels que no suma ell, del gol a veràs, bueno, ara ja penso que aquest any com està la Lliga té molta importància aquests aspectes també de la veritat i de més. Bueno, esperem guanyar, o sigui, sumar punts si que guanyar i apropant-se molt més i estar a la zona de playoff. El conjunt de Carrillo, però, haurà d'esforçar-se de valent per emportar-se els 3 punts. El Palamós és un equip molt perillós en el joc aeri i en les jugades d'estratègia. Sense anar més lluny, la passada jornada va derrotar 0-3 la Rapitenca. El primer dels 3 gols va ser obra de Javi Revert, tercer màxim realitzador de la Lliga amb 16 dianes. A més, en una jornada on s'enfronten el segon classificat, l'Escó, contra el tercer, l'Europa, el Terrassa encara es pot beneficiar més si aconsegueix el triomf. Jo penso que és possible, no? Ara estem molt, molt agrupats, no? Depèn sempre dels resultats, no? Però home, guanyar diumenge, si ja no és entrar a play-off, estaries molt a prop o als mateixos punts, hi ha partits complicats per tots, ara la Lliga entra a la fase dels últims 10 partits, que sabem que estigui més tranquil, més fresc, amb millor intensitat, i això és el que guanyarà tot, no? Perquè hi ha opció de quedar campió i de quedar vuitens, no? Pedro García és l'única baixa que tindrà Carrillo per aquest partit, que serà dirigit per Israel Gómez Hernández i que començarà a 4:45 de la tarda. Doncs de cara a aquest partit, el Terrassa ha fet pinya. Aquest dijous, plantilla, cos tècnic i directiva van sopar junts. Va ser al restaurant Merlot de Matadepera.
Un establiment que ha tancat un acord comercial amb el club. El local oferirà el servei de càtering els dies de partit a l'Estadi Olímpic. Com a agraïment, el president del Terrassa, Jesús Fernández, va lliurar una samarreta del centenari del club signada per tota la plantilla al propietari del restaurant, Albert Vintró. I apropar als escolars els esports que són de difícil pràctica a les escoles. Aquest és un dels principals objectius del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. Per això, una de les activitats que ofereix als alumnes de primària i també de secundària és la promoció del ciclisme. I ho fa amb el suport de la penya ciclista Niquis, al circuit municipal de ciclisme. Allà s'ha fet una sessió teòrica i després una de pràctica. Durant aquest curs passaran per aquesta activitat més de 1.000 alumnes d'11 escoles diferents. I canviem d'esport perquè Terrassa tindrà un finalista a la Copa del Rei d'hoquei herba masculí. Atlètic i Egara jugaran demà a les 3 de la tarda una de les semifinals de la competició. En canvi, en categoria femenina, l'Egara ha caigut davant la Reial Societat i a aquesta hora l'Atlètic Terrassa encara disputava el seu partit. El Festival de Jazz de Terrassa ha aixecat el taló. Aquest dijous s'ha fet l'acte inaugural a la nova Jazzcava. Fins al proper 30 de març, el certamen ha programat fins a 25 concerts de la mà de 250 artistes. Comença la nova Jazzcava, la 33a edició del Festival de Jazz de Terrassa, aquest any coincidint amb el 20è aniversari de la sala del passatge Tete Montoliu. L'actuació del saxofonista Víctor de Diego Trio en el concert inaugural ha reunit els principals representants del món polític, social i cultural de Terrassa. En els parlaments s'ha elogiat un certamen plenament consolidat que supera l'àmbit local i que compta amb el suport popular, fet que li atorga al festival aquest caràcter tan especial. Vull agrair-vos a tots el vostre granet de sorra, petit o gran, indispensable per vestir aquest 33è Festival de Jazz de Terrassa, que ja se'l sent com autènticament propi la societat civil de casa nostra. T'adones que hi ha llocs com Terrassa, on això fa molts anys que s'està fent, els 20 anys d'aquesta nova Jazzcava, a més, ho corroboren, i que s'està fent d'una manera que ens resulta molt fàcil d'explicar a altres llocs, com a cas de bones pràctiques. Escolteu-me, aquí s'estan fent les coses bé. Un festival, sobretot, i també penso que avui és un bon moment per dir-ho, que és un gran orgull per la nostra ciutat, pel seu nivell artístic, per la seva gran qualitat i sobretot també, perquè ho hem dit moltes vegades, aquest festival de jazz és un dels grans ambaixadors de la nostra ciutat a l'exterior. El festival arrenca amb l'estrena de The Tribute, l'últim treball de Víctor Diego acompanyat pel sabadellenc Jordi Gaspar al contrabaix i Gonzalo De Val a la bateria. Amb aquest projecte el grup ha ofert un homenatge lliure als grans compositors de la història del jazz. Víctor Diego encapçala una formació que, a partir de les arrels del jazz més clàssic, aposta per alguns dels corrents més renovadors. D'altra banda, aquest dijous a la nit, al Cercle Garenc també s'ha projectat la pel·lícula Trompetista, un film de Michael Curtiz dedicada a la memòria de Josep Carreras, El Venta. Per aquest divendres s'espera l'actuació de la cantant Carme Canela i la posada del llarg del terrassenc Quim García Balàs Quintet, amb una iniciativa del saxofonista que ha muntat expressament pel festival. Fins a finals de mes, per Terrassa passaran 250 artistes en 25 actuacions pels escenaris habituals del jazz. No deixem encara la música, i és que aquest dijous s'han entregat els Premis Enderroc, un dels guardons més importants de la música catalana. I entre els premiats, els terrassencs Brossa Quartet. El grup ha rebut el guardó al millor disc català de clàssica, un treball amb obres de Josep Maria Mestres Quadreny. El Brossa Quartet inclou també membres de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48, un grup que uneix la música de cambra amb qualsevol estil. La cerimònia d'entrega dels premis s'ha fet aquest any al Teatre Municipal de Girona. Doncs això, la veritat és que va ser una sorpresa que per votació popular haguem guanyat aquest premi amb un disc de música contemporània i de compositor català i viu, amb el qual creiem que és gairebé un somni i que és un molt bon símptoma de la cultura catalana i que n'estem molt agraïts.
Canviem de tema i els expliquem ara que la marca de desodorants Axe està fent aquest divendres i dissabte una campanya publicitària al Centre Comercial Eroski de Terrassa. Els visitants a l'estand poden gravar-se un vídeo de suport a la pau. Amb la campanya Fes l'amor i no la guerra, la marca vol difondre el Dia Mundial de la Pau que celebra el 21 de setembre. A més, d'aconseguir també la cadena de missatges més gran en favor de l'ONG internacional One Peace Day. I ens ocupem ara d'una exposició molt especial. El Museu Tèxtil acull la mostra Collage de records, uns treballs fets per persones que pateixen algun tipus de trastorn mental com a teràpia per fer front a la seva malaltia. Aquests dies es pot veure al Centre de Documentació i Museu Tèxtil un projecte que pretén sensibilitzar la ciutadania sobre les malalties mentals alhora que treballa per enfortir l'autoestima dels afectats. Es diu Collage de records i és una iniciativa a tres bandes de psicoteràpia a través de l'expressió artística. El museu, Mutua de Terrassa, i l'artista visual Irene Pérez. L'exposició mostra els treballs d'un grup de persones amb trastorn mental agut, uns brodats basats en records positius que els participants han convertit en imatge a través d'un procés artístic d'abstracció. Són unes obres que es basen en el concepte de memòria involuntària, que són aquests records que tots recordem involuntàriament, però que es desperten a través de, normalment, gustos i olors. La idea de treballar amb els pacients més enllà de les parets de l'hospital la va tenir Sílvia Ramos, que es va posar en contacte amb el museu per treballar en un projecte que, en principi, havia de ser una activitat puntual. Como vimos que realmente la valoración de ellos y la valoración nuestra de la actividad había sido tan positiva, lo repetimos tres meses después, ya lo hemos repetido en el 2014 por cuarta vez, así que la valoración es inmejorable. Des del museu valoren positivament l'aprenentatge que ha suposat per a totes les parts aquesta experiència i les noves perspectives que els ha obert. Penso que aquest projecte pot ser una manera de potser començar a entrar en altres col·lectius que necessiten més que ningú aquest servei social que nosaltres i les entitats públiques podem oferir i que a vegades ens costa una mica d'arribar-hi. El Museu Marítim de Barcelona ja s'ha posat en contacte amb el Centre de Documentació i Museu Tèxtil per mostrar el seu interès pel projecte. I aquest diumenge arriba una nova cita amb el Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. El grup terrassenc Punt i Seguit Teatre presenta 25 de gener, una representació d'Eloi Falguera. L'acció ens transportarà fins al 25 de gener de 1939, el dia en què les tropes de Franco eren a punt d'entrar a Terrassa. Un grup d'actors es dona cita en una antiga factoria abandonada. Llavors, el que havia de ser un comiat es converteix en una cosa molt diferent. La cita serà diumenge a les 6 de la tarda a la Sala Crespo. I llavors la gent perd definitivament els nervis. En un acabament a prop de Sabadell, un cotxe s'ha quedat creuat i no deixava passar ni carros ni camions. De seguida han començat els crits, les males maneres, les empentes, han aparegut armes, és comptat tres! Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins dilluns a la mateixa hora. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials, Twitter, Facebook o YouTube. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.